Soc Enric Martí Gòdia, soc professor titular de l'Escola Tècnica Superior d'Enginyeria de l'Autònoma I la meva participació en el projecte ha sigut tot el desenvolupament d'un sistema de morphing 3D sobre cares. El projecte s'inicia amb un artista, Jorge Rodríguez-Gerada. La proposta que ens fa aquí l'Autònoma és generar una cara que sigui una fusió de diferents cares de personal d'aquí l'Autònoma, sigui estudiants, professors o personal administratiu de serveis, I poder fusionar, poder trobar aquesta cara tipus a partir de 100 cares possibles. La proposta era interessant per quan proposava o volia que aquestes cares fossin adquirides en 3 dimensions I, per tant, trobar aquest model 3D d'aquesta cara que sigui la fusió de cares. Barcelona, com aquest centre tan artístic com tecnològic, fomenta, ha permès en col·laboracions d'aquest tipus I també amb altres col·laboracions amb altres universitats que també estan a Barcelona, @22@, etc., ha fomentat bastant tot el que és aquesta interacció entre el món de l'art I el món tecnològic. Home, jo crec que és el futur, perquè moltes vegades els tecnòlegs el que tenim és molta la tecnologia, però poca la visió de continguts, la visió d'oferir missatge, mentre que els artistes moltes vegades tenen aquest missatge, però de vegades no tenen la tecnologia per expressar-ho. La combinació dels dos crec que és important I el 22@ Barcelona també és un exemple molt clar de tot el que és la part de comunicació audiovisual I art poder-ho posar també en conjunció. Tot el que són temes de visualització, de gràfics per computador, són temes que m'interessen perquè porto bastant temps treballant aquesta una mica en la meva àrea de recerca I tot el que és la modelització I temes de visualització, sigui imatge mèdica, amb cares, etc., doncs una mica el meu camp de recerca I fa bastant temps que hi treballo. El repte del projecte era fer-ho amb un pla curt de temps, d'una hora de mes I mig, 2 mesos, I constava de 2 parts. El que és, en primer lloc, l'adquisició en 3 dimensions de la cara, buscant un sistema que pogués fer l'adquisició. Sistemes comercials n'hi havia molt de variats, però un cost molt alt. I la segona part, que és més la nostra aportació, ha sigut la part de formació, o dir, a partir de les cares trobar la cara tipus. El que és la primera part, vam trobar un programari alemany I a partir d'aquest programari vam dissenyar un sistema a partir d'un canó de projecció, a partir d'una càmera, a partir d'un ordenador, que pogués fer l'adquisició d'aquestes cares I utilitzant aquest programari alemany poder fer obtenir el model 3D d'aquesta cara. L'avantatge d'aquest sistema és un sistema força portable, d'un cost relativament assumible, molt menor dels sistemes comercials normals, I llavors a partir d'aquests models de cares s'han anat agafant 3 vistes de cada una de les persones I a partir d'aquestes 3 vistes diferents s'ha construït el mallat total per cada una de les cares. Posteriorment, quan tenim les cares, les 100 cares de models de mallats de les 100 persones, hem procedit a cada parell de cares trobar la fusió entre les dues, és a dir, deformar cada una de les cares d'una cara a l'altra I trobar la fusió. Això s'ha fet cada parell de cares marcant un conjunt de punts a cada una de les cares que posàvem en correspondència. Llavors, a partir d'aquests punts marcats, de l'ordre d'uns 27, fèiem la fusió intermitja de cada parell I de forma iterativa anàvem agafant una tercera cara I fusionant amb l'anterior fins a trobar llavors la cara tipus, que és la que a partir d'aquest emmallat de 3D l'artista va plasmar en la plaça cívica com un dibuix, diguem, fet per carbonet per ell. L'artista Jorge Rodríguez-Gerada és un artista que darrerament, em penso que era els darrers 2 anys, ha estat molt vinculat amb Barcelona. És una de les persones que va fer, el dia de les eleccions americanes, va fer la cara de l'Obama a la platja I porta un temps aquí vivint a Barcelona I fent diferents retrats. Ha fet alguns treballs de la ciutat de Barcelona. L'Autònoma el va contractar com a artista resident I ha estat durant uns 6 mesos col·laborant amb l'Autònoma I d'aquesta col·laboració ha vingut el projecte. I l'èxit que ha tingut aquests resultats per part d'ell I per part nostra ha fet que properament a Luxemburg, el 2009-2010, hi haurà un festival de creació artística on ell portarà aquest projecte I, per tant, tota la seva obra que ha realitzat aquí a Barcelona en aquesta fira internacional. Idees com aquestes que han sorgit a través d'aquestes col·laboracions fan que una mica la ciutat de Barcelona promou bastant la interacció entre el que seria artistes o gent art I tecnologia, que fa que és una combinació bastant interessant perquè és ajuntar dos mons que a vegades a priori no són molt
molt compatibles, però que a vegades en projectes d'aquest tipus projecten una mica la idea de que es pot fer coses a nivell tecnològic i artístic.